Hola a tothom, sóc la Merceria París, Merceria i Reparació París, de la plaça de la Salut aquí a Sant Feliu de Llobregat. Aquesta merceria és una merceria antiga que porta uns 45 anys amb vosaltres i ens coneixen tant a Sant Feliu com a fora de Sant Feliu. En aquesta merceria trobareu tot tipus de fils, tot tipus de coses bastant antigues i també molt noves. Allò que vosaltres no trobeu, nosaltres ho intentarem. Almenys teniu la confiança de que no us direm que no. En aquesta merceria ensenyem labors, com les merceries d'abans, gratuïtament. En aquesta merceria t'enguiem les persones que hi saben, punt, ganxet, i també a les que no hi saben, les persones que volen aprendre i no saben on anar, nosaltres no cobrem. Nosaltres us ensenyarem els primers passos, tant a homes com a dones, perquè els homes també tenen dret a aprendre. A ells li s'agrada decorar, li s'agrada crear. Ells també poden vindre a la merceria, que nosaltres estem oberts perquè ells puguin aprendre les seves labors, els seus ninos, les seves decoracions. Nosaltres també, a la Merceria i Reparació, Merceria i Reparació París, també arreglem sabates, afilem ganivets i tisores, fem forats als vostres cinturons, posem al dia vostres sabates, les posem, les adaptem perquè siguin, tornin a ser noves. I si teniu alguna cosa de pes, siguin bolsos, siguin jaquetes, nosaltres, aquelles jaquetes velles que vosaltres dieu ja no serveixen, les tornem a posar completament noves. Us esperem a la Merceria París, al barri de la Salut, al carrer Picasso, número 16, Sant Feliu de Llobregat. Us esperem a tots amb els braços oberts. Gràcies.